En pocs dies comença la número 26 edició de la Mostra de Pallassos i Pallasses de Xirivella, concretament del 8 al 17 de novembre. I nosaltres hem vingut fins ací, fins a Xirivella, per a parlar amb la persona que més coneix aquesta mostra, amb el seu director, amb Sant Fran. Bueno, porta ja 26 anys i encara en la mateixa il·lusió del primer dia, perquè els pallassos sempre porten alegria, humor, i estem molt contents perquè tornem a fer-la. Com va sorgir aquesta idea fa ja 26 anys? Per què, Sant Fran? Pues va ser perquè en l'Escola Municipal de Teatre, que en aquella època estaven Jesús i Maria, que són els professors que estaven en aquell moment, xerraven sobre la possibilitat de fer un festival a Xirivella i trobaren que la millor idea era els pallassos, perquè en tota Espanya no hi havia ningú. Crec que se feia un en Cornellà, però ho feien cada 2 anys. I parlant, proposarem aquest projecte a l'alcalde, i l'alcalde el va agarrar en aquell moment amb molta il·lusió també, i en tirarem endavant fins aleshores. L'alcalde i tota la població i el voltant, no? Sí, clar, bueno, l'acollida va ser extraordinària. El públic ens desborda en totes les edicions, perquè n'hi ha ganes de riure, de passar-ho bé, de l'humor, perquè la vida ja és dura i la societat també no aporta massa coses, però almenys nosaltres culturalment sí que crec que aportem un granito d'arena. Pensem que l'humor fet per dones és important i l'edició de Xirivella serà dones, clown, pallasses. Nosaltres som col·laboradors de la mostra i orgullosos de ser-ho, i el que fem és col·laborar en tot allò que puguem. Organitzem cursos de clown, fem també unes clownferències dirigides en guany, per exemple, a la dona i al alumnat de secundària sobre prevenció de violència de gènere. Col·laborem també en el tren de la rialla que se fa, organitzem el concurs de números de clown que està dins de la mostra, i bueno, en algunes coses més que puguem ajudar. Sí. Això és el que volem sempre transmetre: tendresa, innocència, diversió, ganes de viure. S'ha d'anar obert en el cor, en la mà, en un somriure i en ganes de ser còmplice de lo que està passant a l'escenari, i d'això ja s'encarreguen els clowns. Tenim 14 espectacles, tenim de carrer 4, tenim la mostreta escolar, com comentava Jesús, que vindran al voltant de 2.600 escolars a veure espectacles, adequats a cada nivell. I tenim una figura internacional, que és Paula Malí, que ve de França, que farà un espectacle que es diu La banda animal, molt, molt recomanable per a tot el públic. Majors, xicotets, iaios, iaies, tios, pares, mares, molt, molt recomanable. També farem una inauguració, i això és important, pense que cal destacar-ho. Anem a fer un homenatge a Amparo Mayor, del PTPB Clowns, que és una dona pallassa que ja s'ha jubilat i que mereix la pena fer-li un homenatge, i ho farem el primer dia, el dia 7, en el Centre Jove, que vinguin a estar en ella i a divertir-se. Edició número 26 de la Mostra de Pallasses i Pallassos de Xirivella. Fins el pròxim 17 de setembre, des del 8, si voleu riure, si voleu passar una bona estona i gaudir de la vida, ja sabeu. Mostra de Pallassos i Pallasses de Xirivella.